Bona nit. Facilitar més formació als treballadors en atur. Aquest és el principal objectiu dels nous cursos impulsats per l'Ajuntament de Terrassa. Una iniciativa que aquest any beneficiarà més d'un miler de persones. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Una persona ha resultat ferida de gravetat en explotar una bombona de butà al barri de Can Palet. Els fets han passat aquesta matinada al forn d'Espiga del carrer Bages. La delegació de Pastoral Familiar del Bisbat de Terrassa ha posat en marxa el Centre d'Orientació Familiar. Es tracta d'un servei d'atenció que ofereix orientació, assessorament i formació permanent. L'oposició de l'Ajuntament de Sabadell bloqueja el govern de Manuel Bustos. Tots els grups municipals, excepte el PSC, han aprovat la reprovació de l'alcalde i dels càrrecs electes imputats en el cas Mercuri. L'Ajuntament de Terrassa posarà en marxa 64 cursos de formació professional. L'objectiu principal és facilitar la inserció laboral als treballadors en situació d'atur. L'oferta engloba especialitats com ara administració, hostaleria o turisme. Més de 1.000 persones es beneficiaran dels cursos de formació que l'Ajuntament de Terrassa ha iniciat a través de Foment. Són 7 mòduls o especialitats formatives que, amb 64 cursos, s'adrecen prioritàriament a persones en situació d'atur. Els alumnes que facin tots els cursos d'una especialitat rebran un certificat de professionalitat que n'acreditarà les competències essencials per a la seva inserció laboral. L'oferta de mòduls va des de la família professional de l'administració i gestió fins a l'àmbit de l'energia i l'aigua, passant pel sector químic i l'hostaleria i turisme, entre altres. En total, els cursos formaran 1.152 persones. El Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat hi ha atorgat una subvenció de 309.000 euros, una quantitat molt inferior a la d'anys anteriors i que ha obligat el consistori a afegir-hi 85.000 euros. D'aquests, la meitat es destinaran al mòdul d'instal·lació de calefacció d'aigua calenta i sanitària, amb 550 hores de formació. L'altra meitat de l'aportació municipal és per contractar dues persones per a la gestió del programa de formació per a l'ocupació. Els cursos s'impartiran al campus professional Vallparadís, a l'Escola d'Hostaleria Torre Mossèn Homs i a Foment de Terrassa. Doncs una formació professional que presenta resultats força positius. Així ho apunta l'últim estudi d'inserció laboral de l'AFP. L'informe indica que els graduats d'ensenyament professional estan menys exposats a l'atur. La taxa d'atur dels graduats en formació professional és només del 15%, quan la taxa general dels joves de 16 a 24 anys és del 50%. Són dades de l'estudi Inserció laboral dels ensenyaments professionals, que analitza la situació laboral de més de 25.000 persones, dues de cada tres graduades el 2011. De l'informe, doncs, es desprèn que el 85% dels graduats en formació professional té de moment resolta la situació. Un 30% treballa, un 40% continua estudiant i un 15% compagina les dues coses. L'índex d'inserció laboral d'aquests graduats és similar a la de l'any 2010. El nivell d'ocupació és més elevat en els cicles formatius de grau superior que en els de grau mitjà. La meitat dels graduats que no troben feina és per manca d'ofertes laborals adequades a la formació rebuda. La manca de formació o la manca d'experiència no arriben a un de cada quatre casos. La poca formació a l'hora de buscar feina és més habitual en els programes de qualificació professional inicial i, en canvi, la poca experiència ho és més en els cicles formatius. El nivell d'inserció és més alt en les branques tèxtil i de confecció, però també activitats i ensenyaments esportius. Per contra, hi ha més atur en les indústries alimentàries, la fusta i suro i imatge personal. A l'estudi han participat centres de formació professional de tot Catalunya. De la ciutat, l'Institut Terrassa, l'Escola Pia, el Pla de Transició al Treball, l'Escola d'Art i el Centre de Formació Professional Sant Domènec Sàvio. En surt aquest matí al barri de Can Palet. Una bombona de gas butà ha explotat al forn l'Espiga, situat al carrer Bages. Com a conseqüència de l'incident, una persona ha resultat ferida de gravetat. Una persona ha quedat ferida de gravetat quan una bombona de butà ha explotat al forn l'Espiga, situat al carrer Bages número 58, al barri de Can Palet. Els bombers han rebut l'avís a 3:15 del matí.
Tres dotacions de bombers s'hi han desplaçat, però no han trobat foc a l'immoble, una botiga de pa amb forn a la planta semisòtan. El ferit, un home de 35 anys, l'han trobat al subterrani, amb cremades de segon i tercer grau que li han afectat el 60% del cos. Immediatament, una ambulància del sistema d'emergències mèdiques l'ha traslladat a la unitat de grans cremats de la Vall d'Hebron. Segons els bombers, l'explosió s'ha produït per una fuita en una bombona de butà situada en una cambra on es fa el pa. L'ona expansiva ha causat destrosses importants a la botiga, sobretot a la persiana i a la fusteria exterior del forn. Tot i els desperfectes, els bombers han revisat l'edifici i han confirmat que l'estructura no ha patit danys. Més coses. El Bisbat de Terrassa ha posat en marxa un centre d'orientació familiar. Es tracta d'un servei d'atenció i assessorament a les famílies. La iniciativa compta amb la col·laboració d'especialistes de diferents àmbits. La delegació de Pastoral Familiar del Bisbat de Terrassa ha posat en marxa el centre d'orientació familiar, un servei d'atenció a les famílies en totes les seves dimensions. El COF pretén fer una activitat d'orientació, assessorament i formació permanent de la vida conjugal i familiar. A banda d'ajudar a fer front a problemes com la mort o de relació, també treballa la prevenció i imparteix cursos. Una dinàmica d'acolliment a tot tipus de persones, sobretot de caire tipus familiar, no? Esposa-esposa o marit-muller o bé família amb nens que tinguin una necessitat psicològica o una necessitat de diàleg o una necessitat de treballar-se mútuament, etc. Un equip de 5 persones va començar fa un any a donar forma a aquest projecte que ja existeix en altres diòcesis. En aquest temps han aconseguit la col·laboració de 25 professionals de diferents àmbits. Això ha sigut una cosa genial. En qüestió d'un any hem pogut organitzar un COF sense fer gairebé soroll. Ha sigut impressionant. Gràcies a la resposta d'aquests voluntaris, especialistes en que cada un té la seva feina i té el seu treball i tal, però que ells volen de manera gratuïta i voluntària fer aquest servei a nivell més diocesà. L'atenció a les persones que ho sol·liciten es pot fer a 5 punts diferents a la comarca. Això també és molt interessant perquè obres la perspectiva. Primer, ens apropem molt a la persona que demana la informació, si és de Sant Cugat, si és de Granollers, si és de Sabadell o si és de Terrassa, doncs al voltant d'on és la persona que demana li podem atendre directament. I així no cal que es desplaci molt tampoc. Actualment el punt de referència d'aquest servei és l'edifici del Bisbat de Terrassa al carrer Vinyals, però de cara a l'any vinent està previst centralitzar-ho a Sabadell. I ple municipal molt mogut a l'Ajuntament de Sabadell. Aquest dimarts, l'oposició en bloc ha reprovat l'alcalde Manel Bustos, una moció conjunta on també s'ha demanat la dimissió de tots els càrrecs implicats en el conegut com a cas Mercuri. El ple municipal de Sabadell d'aquest dimarts ha posat de manifest l'aïllament total del govern socialista de Manel Bustos. Just abans de començar la sessió, els 14 regidors dels 5 grups de l'oposició anunciaven el vot en contra de tots els punts. El motiu, que l'alcalde accidental, Joan Carles Sánchez, no havia complert els acords del ple de desembre per apartar de les seves funcions executives els 7 càrrecs electes i de confiança imputats en el cas Mercuri, que investiga presumpta corrupció urbanística. El conjunt de l'oposició hem acordat i fem públic ara que no donarem suport a cap dictamen que presenti l'equip de govern en el ple municipal fins que l'equip de govern apliqui les pràctiques i actituds diligents que considerem imprescindibles per a generar la confiança perduda. Ja dins el ple, sense Manuel Bustos, Sánchez anunciava la retirada dels 15 primers punts de l'ordre del dia per evitar que fossin tombats. Es va passar així a les propostes de resolució presentades en bloc per Convergència i Unió, el PP, Entesa per Sabadell, Iniciativa i Esquerra Unida. Aquí encara es va posar més de manifest el front opositor i la soledat dels socialistes amb l'aprovació de la reprovació de l'alcalde Manuel Bustos i dels regidors imputats Joan Manau, Paco Bustos i Ricard Estrada. També la de l'alcalde accidental Joan Carles Sánchez per no voler complir l'acord del desembre. Aquest bloc està funcionant precisament en defensa de la democràcia. No està anant contra ningú. Està anant a favor dels ciutadans, a favor de la ciutat, a favor de recuperar la normalitat del dia a dia. No perdin l'ocasió que se'ls està oferint dia rere dia de poder aconseguir aquesta normalitat. Facin el favor d'escoltar el que s'està dient en aquest ple, el que estan dient 5 forces polítiques ideològicament molt diferents. El portaveu socialista Ramon Burgués va acusar l'oposició d'unir-se contra el govern i de fer un judici paral·lel i els va demanar que reconsideressin la posició de bloqueig. Jutjant en aquesta sala a servidors públics que fins ara han mantingut sense cap taca la seva dedicació a aquesta ciutat. L'oposició ha decidit
que res del que presenti aquest govern, encara que sigui beneficiós per la ciutat, encara que sigui beneficiós per als ciutadans, encara que tingui el seu beneplàcit, serà aprovat. Si el govern insisteix a no acomplir l'acord del ple, l'oposició repetirà el bloqueig a la sessió de febrer, cosa que farà la ciutat del tot ingovernable. Tot i que es deixa com a última opció per la diversitat dels grups, l'oposició no descarta una moció de censura. D'altra banda, la Cambra de la Propietat de Terrassa posarà en marxa un nou projecte. L'entitat oferirà un servei de gestió i d'administració a les comunitats de propietaris. La seva intenció és tenir-ho totalment enllestit i a punt en 2 o 3 mesos. La Cambra de la Propietat Urbana de Terrassa i Comarca oferirà un servei integral d'administració de les comunitats de propietaris i ho farà en 2 o 3 mesos. Només falta adequar el nou edifici que l'entitat ha adquirit aquest desembre als baixos del número 1 del carrer Vázquez de Mella, molt proper a la seu de la Cambra, i contractar 4 o 5 persones per portar la nova cartera de clients. Segons el secretari de la institució, Joan Planas, hi ha una demanda creixent de comunitats que busquen una gestió integral i segura. Que el que estan demanant bastant les comunitats és un tema de seguretat. És a dir, jo el que vull és tenir que el qui m'administri sigui segur. Repeteixo que aquí a Terrassa de bons administradors n'hi ha, val? Però el mercat també està bastant enrarit. Planas puntualitza que el Col·legi d'Administradors de Finques de Barcelona ha inhabilitat els gerents que en els últims mesos han estat notícia per estafar els seus clients a Terrassa, Jordi La Piedra, de Finques La Piedra, i Màrius Estivill, d'Immo Group, i que hi ha altres empreses que funcionen amb totes les garanties. El nou Servei Integral d'Administració de Finques inclourà des de l'elaboració i execució del pressupost el manteniment de la finca des del punt de vista de neteja i incidències, passant per la seguretat de l'edifici. La quota que les comunitats hauran de pagar, segons Planes, estarà situada a la franja mitjana perquè la Cambra és una associació que pretén donar bons serveis als seus socis. L'entitat ja oferia un servei d'administració de finques de lloguer i assessora unes 250 comunitats de propietaris que s'autogestionen per una quota estàndard d'uns 200 euros anuals. Aquestes activitats es mantenen, però l'atenció s'amplia i millora amb la posada en marxa d'aquest nou servei integral d'administració de comunitats de propietaris. També destaquem que la companyia La Sirena canviarà l'ubicació de la seva seu logística a Terrassa. L'empresa es traslladarà a una nova nau, al polígon de Camparellada, un canvi que els permetrà créixer i millorar el seu servei. La cadena especialitzada de congelats La Sirena es traslladarà al febrer de l'any vinent a una nova nau logística de 46.400 metres cúbics, la qual cosa li permetrà créixer, garantir l'expansió de la companyia i millorar les operacions logístiques. La nova nau de La Sirena tindrà 15.300 metres cúbics més que l'actual. És propietat d'Acciona i estarà situada en el mateix recinte que la nau actual, el polígon de Camparellada. El nou indret permetrà ampliar l'actual assortiment de 750 referències al miler, sense problemes d'espai, i es preveu poder donar servei a 100 o 150 punts de venda més. Amb el canvi, també s'espera que es podran expedir més de 2.000 palets al dia. La Sirena aprofitarà el trasllat per introduir millores en el seu software de gestió de magatzems i optimitzar alguns processos com la recepció i la càrrega de camions d'expedició. La Sirena està considerada com a companyia líder del sector de congelats a Espanya. Va néixer ara fa 29 anys i en l'actualitat disposa de 240 establiments, donant feina a més d'un miler de treballadors. Més coses. Conèixer millor els racons del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac. Aquest és l'objectiu del projecte Passejades pel Parc 2013, un cicle de sortides guiades que començarà el proper diumenge 13 de gener. El Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac ha programat un seguit d'itineraris guiats que es faran al llarg del 2013. Les sortides tenen com a objectiu ajudar a conèixer millor el patrimoni natural i cultural del parc i a gaudir del seu entorn. Aquest cicle de sortides, que s'inicia el diumenge dia 13 de gener amb un recorregut pel Castell de Pera i la recuperació del camí, es farà en diferents indrets del parc per tal d'oferir una visió àmplia de la diversitat del paisatge. Es tracta d'itineraris d'entre 2 i 4 hores de durada, guiats per un expert coneixedor del territori, que ajudarà els participants a interpretar i comprendre els paisatges i a descobrir racons amagats del parc.
La vinya i les tines, patrimoni, els recursos naturals o els efectes del foc són alguns dels temes que tractaran les excursions. Les sortides van dirigides a un públic general i familiar i és imprescindible inscriure-s'hi prèviament per tenir garantida la participació, contactant amb el Centre d'Informació del Coll d'Estenalles. I en esports parlem avui del Club Natació Sabadell. I és que l'entitat ha presentat un expedient de regulació d'ocupació de caràcter temporal, una mesura que afectarà fins al 92% de la plantilla del Club Vallèsà. Si l'any passat va ser el Club Natació Terrassa que es va veure obligat a reestructurar el seu personal i fins i tot acomiadar algun treballador, aquest 2013 li ha tocat al Club Natació Sabadell, tercer club esportiu de Catalunya amb més de 34.000 socis, prendre mesures dràstiques per fer front a la crisi. L'entitat ha presentat un expedient de regulació d'ocupació temporal que afecta a 208 dels seus 225 treballadors, és a dir, el 92% de la plantilla. Aquesta decisió afecta tant empleats com entrenadors i esportistes que veuran reduïda la seva jornada de treball en un 35% els propers dos anys i els seus ingressos cauran entre un 30 i un 50%. No se'ns han escoltat i ara, clar, hem agafat per la drecera. Hem d'entendre com un esportista li pots fer un ERE. Perquè, clar, llavors el nedador, què nedarà? Una mà. Avui vens a jugar un partit, demà no vens a jugar el partit. Avui entrenes, demà no entrenes. Clar, és una mica il·lògic, no? Quan s'han fet fa quatre dies, doncs clar, renovacions, s'han fitxat fitxatges nous, clar, és algo que per això el treballador se sent una mica molest amb això, no? És a dir, si no funciona, no funciona per ningú. El Natació Sabadell té 14 seccions esportives, sent la natació i el waterpolo els seus bucs insígnies. De fet, l'equip femení domina el waterpolo nacional els últims anys i el 2011 es va proclamar campió d'Europa. Per la seva banda, l'equip masculí, que aquesta temporada s'ha reforçat amb l'ex del natació Svilen Pirelkov, és l'alternativa a l'Atlètic Barceloneta en la disputa pels títols. En natació compta amb destacats esportistes com Aswin Wildeboer i fins la temporada passada Mireia Belmonte, dues figures de la natació espanyola i europea. En els darrers Jocs Olímpics va ser un dels clubs del món que va aportar més esportistes. Sindicats i empresa ja s'han reunit aquest dimarts per negociar aquest ERO temporal. I parlem ara de futbol. I és que el Sant Cristòbal va acabar l'any amb una victòria. Els parroquials van guanyar per 1-4 al camp de l'Avià. Però ara l'equip del Berguedà ha impugnat el partit per una suposada alineació indeguda. Aquest cap de setmana reprèn la primera catalana de futbol després de l'aturada nadalenca. El Sant Cristòbal visitarà dissabte el Farners i ho farà sense José Pérez Vacas, que ha causat baixa en l'equip parroquial. El conjunt que dirigeix Rafa Bermejo s'ha preparat a fons per tornar a la competició, a l'objectiu d'abandonar l'últim lloc de la classificació, però l'actualitat de la plantilla està ara mateix als despatxos. I és que l'Avià, fins fa unes setmanes, líder de la Lliga, ha impugnat el partit que el va enfrontar el conjunt parroquial el 22 de desembre, en la darrera jornada del 2012, i que va acabar amb victòria per als de Bermejo per 1-4. L'Avià al·lega alineació indeguda de tres jugadors del Sant Cristòbal, Rubén Ruiz, Arjona i Òscar Vega. Aquests jugadors estaven sancionats amb un partit i van jugar al camp dels del Berguedà. El club parroquial, però, considera que ja van complir la sanció en la jornada anterior davant la Gramenet B, per dir que no es va arribar a disputar al municipal de Can Anglada per impagaments arbitrals del club de Santa Coloma. De fet, el comitè de competició de la Federació Catalana va acabar atorgant la victòria al Sant Cristòbal per 3-0. Per aquesta raó, l'entitat agarenca ha tramitat un recurs basant-se en l'article 298.2 del Reglament General, que indica que es computen sancions, tot i que el text només fa referència quan un equip s'ha retirat de la segona volta de la competició. El comitè d'apel·lació serà ara l'encarregat de pronunciar-se i donar la raó a una de les dues parts. Aquesta setmana hem conegut els nominats als Premis Gaudí de Cinema i entre ells apareix el documental Jordi Dauder, La revolució pendent, un treball del terrassenc Antoni Verdaguer. La pel·lícula optarà el premi a millor documental. Amb aquesta cinta, Verdaguer ha volgut retre homenatge a l'actor que va morir l'any passat. També es fa un retrat de la generació que va néixer durant la Guerra Civil.
Antoni Verdaguer era amic i havia estat company de professió de Dauder a més de 12 produccions. En el documental hi apareixen més de 30 personalitats del món polític i cultural que repassen la vida i la seva relació personal amb Dauder. Els Premis Gaudí s'entregaran el 3 de febrer al Barcelona Teatre Musical. No deixem el cinema perquè el director terrassenc Antoni Padrós presenta nou treball. Es tracta de la pel·lícula L'home precís, que es podrà veure avui mateix al Cinema Catalunya. Canal Terrassa Vallès ha pogut parlar amb l'autor poc abans de l'estrena. Després de 20 anys de silenci, el director de cinema, Antoni Padrós, torna amb una nova pel·lícula, L'home precís, un conte de Nadal amb el personal estil que caracteritza tota la seva filmografia. El Cinema Catalunya acull aquest dimecres al vespre l'estrena a Terrassa del nou film que es projectarà junt amb el seu curtmetratge Pim Pam Pum Revolució. L'home precís, en principi, és un conte de Nadal. És un conte de Nadal una miqueta cruel, una miqueta dicencià. És un senyor que al dematí es lleva i veu que res de la seva rutina continua, o sigui que s'ha estroncat en certa manera. I és un viatge iniciàtic que ell no sap a on el portarà i el porta, doncs, vull dir, en certa manera, a trobar-se amb si mateix. L'estrena de L'home precís coincideix amb la restauració i conservació per part de la Filmoteca de Catalunya de tota la seva filmografia i que ara edita en un recull de DVDs. En aquest paquet, ja des del seu primer film, Alicia ha descobert La bomba de Napalm fins a la celebrada Shirley Temple History, amb d'altres gravacions inèdites. Són 540 o 80, no sé quants minuts, de cinema. I són totes les meves pel·lícules. Inclús hi ha una cosa que vaig fer quan pintava i estava a la Sala Gaspar de Barcelona, com a pintor contractat, doncs vam fer com una espècie de reportatge dels pintors que fèiem una col·lectiva, 8 mil·límetres. L'home precís ha despertat la passió de Padrós pel cinema que el podria fer tornar a la creació cinematogràfica. Si fes una cosa, faria una cosa totalment surrealista. Com, per exemple, no sé, per exemple, doncs vull dir, falses japoneses suïcides, per exemple. Padrós és considerat un dels millors representants del cinema underground europeu que sempre ha treballat lliurement i apartat de corrents o modes. I d'altra banda, avui s'ha presentat la nova xarxa. L'entitat és fruit de la fusió de Comràdio i de la xarxa de televisions locals, una plataforma que agrupa televisions i ràdios locals d'arreu de Catalunya. Entre elles, Canal Terrassa Vallès i la Ràdio Municipal de Terrassa. En aquesta nova etapa, la xarxa fa una clara aposta per la informació local. La intenció és que els mitjans locals segueixin produint continguts informatius propis i de qualitat. A la presentació han assistit una vintena d'alcaldes d'arreu del territori català. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i també a la Ràdio Municipal de Terrassa. Serà fins demà a la mateixa hora. Bona nit i que descansin.